A partir del 2014, les empreses subcontractades per l'Ajuntament també hauran de complir el pagament de les factures de 30 dies. Així s'amplia aquest compromís que ja havia adquirit el consistori a les empreses que els presten serveis. En els propers concursos s'inclourà una clàusula que obligarà els adjudicataris a presentar una declaració jurada en què assegurin que compliran els terminis de pagament. En cas d'incompliment, les mesures poden arribar a contemplar la rescisió del contracte. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol fer que els proveïdors de les empreses subcontractades puguin ser més competitius i viables. Hi ha sospites concretes, hi ha denúncies concretes. Aquesta és una de les principals causes de mortalitat de les nostres pimes i, per tant, calia fer un pas endavant i calia que l'Ajuntament, el govern de la ciutat, fes aquest impuls. La iniciativa ha estat molt ben acollida per la patronal PIMEC, que ha destacat la importància que l'administració pública lluiti contra la morositat. De fet, les diverses administracions són les primeres contractadores del país. A més de que paguin bé, que totes aquelles empreses que treballen per l'administració també paguin en els terminis que marca la pròpia normativa, fa que realment aquesta mesura tingui la transcendència que les estava comentant d'impacte dintre de l'economia, de competitivitat i de viabilitat en les empreses. Hem d'anar a una major capitalització de les empreses perquè si no, no poden resistir, però hem d'anar amb una serietat de pagaments. També en la mateixa línia l'Ajuntament ha creat una bústia electrònica on els proveïdors de les empreses subcontractades poden demanar informació i on poden traslladar de manera anònima queixes en l'incompliment dels terminis de pagament.